Avui és el Dia Mundial de la Salut Bucodental i avui crec que és un bon moment per fer memòria d'algunes coses bàsiques per poder gaudir d'una bona salut bucodental. Avui és un plaer saludar a la doctora María José Guerrero, que és vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Doctora María José Guerrero, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Hauria de ser cada dia, no?, el Dia Mundial de la Salut Bucodental. La tenim més que oblidada, la salut dental, eh? Doncs la veritat és que sí, que val la pena fer una mica d'apologia, perquè culturalment no som un país que tingui uns hàbits de prevenció bucodental destacables. La veritat és que som poc preventius. Som més, quan anem al dentista, tenim l'hàbit d'anar a curar ja problemes que estan actius. Efectivament. Això hauríem de començar des de l'escola, no? Òbviament des de casa, però també des de l'escola, no? Donar-nos, doncs, unes eines, unes tècniques, què fer, no?, quan ets petit, començar des de ben petit ja a rentar-te les dents. S'intenta fer des dels CAPs, des dels centres d'atenció primària, es visiten escoles, es fa educació sobre la salut i demés, però sí que és veritat que s'hauria de potenciar molt més. Avui llegia, doctora, que de mitjana els nens comencen a anar al dentista quasi bé als 6 anys, 5 més tard del recomanat. Què en pensa vostè? Doncs és un problema que tenim de base, perquè ja no és només un tema sobre prevenció, ja és un tema sobre l'hàbit de curar i de no tenir aquella por al dentista que cada vegada està més erradicada, però és veritat que encara es manté. I llavors ens aniria molt bé que els nanos, igual que visiten el pediatre periòdicament, doncs agafessin l'hàbit de visitar el dentista amb la mateixa tranquil·litat, no?, amb la que fan al seu pediatre. Parlem de por al dentista, però moltes vegades, òbviament, hi ha por als nervis, però també hi ha males experiències i també la part econòmica, no? Compta i molt, doctora. Sí, però realment per això incidim tant en el tema de la prevenció. Moltes vegades, econòmicament, el tractament eleva el seu cost, bàsicament perquè s'han de fer tractaments molt més importants, que no serien necessaris si anéssim periòdicament al dentista i féssim tractaments preventius. Anar un cop al dentista de confiança, fer una revisió, fer una bona neteja, evita haver de fer exodòncies, haver de plantejar-se tractaments com els implants, etc., que són els que augmenten moltíssim el cost. Efectivament. I no hi ha res com les dents pròpies, no, doctora? Per molts implants i això que es facin, que ho fan superbé, però com la dent pròpia, res. Està claríssim. A veure, al final, nosaltres no podem, per molt que imitem a la natura, és impossible que una dent artificial tingui la mateixa manera de funcionar, la mateixa comoditat que una dent natural. Per això insistim moltíssim en la cura de les dents, en raspallar-se 3 cops al dia, en tenir una dieta sana i en curar molt bé, en cuidar molt bé les dents que ens ha donat el nostre cos, no?, que ens ha donat la natura. Perquè moltes malalties, doctora, encara que sembli estrany, venen a través de la boca, eh? Sí. La veritat és que nosaltres incidim moltíssim en això, perquè en moltes ocasions detectem malalties com poden ser la diabetes o detectem altre tipus de malalties sistèmiques de tot l'organisme, de tot el cos, que tenen repercussió a la boca i que a través del que veiem nosaltres a la boca realment detectem. I al contrari, o sigui, nosaltres suggerim moltes vegades al pacient, escolti, vigili, que aquí pot haver-hi darrere una diabetes, però també hi ha patologies cardíaques que empitjoren el seu curs amb una boca que no està neta, perquè al final la boca està connectada amb la resta del cos. Efectivament. Escolti'm, vostès sempre diuen que ens hem de rentar la boca 3 cops al dia, no? Hi ha gent que ho fa 2 i hi ha gent que no ho fa mai. Que dius, com pot ser possible, no? Tots els residus que et vas deixant en allà i bactèries, etc. Encara costa que gent es raspalli les dents, eh? I que ho faci bé, també és un altre tema. Sí, que ho faci bé i que ho faci de manera ordenada i el temps necessari. Perquè hi ha moltíssimes persones que venen a la consulta i diuen, no, jo em raspallo. Sí, quants cops al dia? No, jo em raspallo 3. Ah, molt bé. Quant de temps? Ostres, i com ho fas? Bueno, no sé. Clar, nosaltres insistim moltíssim en l'ordre, o sigui, la boca al final té la part de dalt, té la part de baix, té la dreta, l'esquerra, i té la part de davant, les dents, i la de darrere. Llavors, començar, per una manera més fàcil, començar per la part superior dreta, raspallar una bona estoneta les dents per la part de davant,
després anar a la part esquerra, baixar baix a les inferiors, per davant i per darrere. Això ha de portar uns 3-4 minuts. I no ens hem d'oblidar la llengua, que és molt, molt important. És rugosa i conserva bactèries i, a més, a la seva superfície. Quan és d'important el tipus de raspall de dents que fem servir i la pasta de dents, doctora? És el mateix comprar-la a un supermercat que comprar-la a una farmàcia? Bueno, aquí a vegades hi ha molts interessos econòmics i de més darrere, però és veritat que la formulació de les pastes de dents de farmàcia està feta de forma molt curada, té estudis científics darrere, i és important invertir en un bon raspall de dents, deixar-se assessorar pel dentista o pel personal de les clíniques dentals, que ens poden recomanar un raspall més suau o una miqueta més fort. No cal que sigui especialment dur, però sí que pot ser un raspall bonic, suau, i sobretot el tamany del raspall i el temps i la tècnica. Això és molt, molt, molt important. Dedicar-li molt de temps i dedicar-li una estoneta. La pasta de dents és important, però la quantitat ha de ser molt, molt, molt petita. No cal una... A vegades diuen, ostres, és cara. Amb un cigronet és suficient. Perquè estem acostumats a posar-la tot el raspall sencer, no? Damunt avall. Bueno, és el que en diuen a l'anunci, no? Perquè al final el que vol la marca comercial, no? És els anuncis ens posen aquella pasta que ocupa tot el raspall. No cal. Amb una quantitat suficient, com un cigronet, ja és suficient. Els raspalls elèctrics, a favor? Fan ells la feina. Jo sempre dic el mateix. El que passa que s'han de fer servir de manera diferent al raspall manual. Tenim l'hàbit de fer servir el raspall elèctric com si fos un raspall manual i no parem de moure'l. I el pobre raspall elèctric no li deixen fer la feina. El raspall elèctric normalment té un capçal rodonet i rota. Llavors el que hem de fer és dipositar-lo sobre la superfície de la dent i deixar-lo actuar uns segons. I després moure-ho a la dent del costat i deixar-lo actuar de manera... estar quiet. I deixar el raspall que es mogui uns segons. Anar de dent en dent, per davant i per darrere. Així funcionarà bé. Doctora, aquests dies estàvem parlant també aquí en el programa sobre el tema de molta gent compra coses a través d'internet, que no tenim res en contra, però clar, quan estem parlant de salut bucodental, estem parlant de blanquejadors, estem parlant d'alineadors, ull amb això, que pot portar més plors que riures amb aquests temes. Sí, és totalment desaconsellable contractar tractaments que es venguin per internet. Bàsicament perquè no tenen la supervisió del dentista. O sigui, hi ha tractaments... Ostres, és dolent fer servir un alineador? No. És dolent fer-se un blanquejament? No, quan el dentista o el personal de la clínica dental supervisa aquest tractament en el sentit de que té una sèrie de visites periòdiques i demés, i llavors el teu dentista et va orientant. Els alineadors invisibles, si es dissenyen només a través d'un software i no tenen el control del dentista, el pacient perd completament aquest seguiment que permet veure si la geniva està inflamada o no, si l'arrel de la dent i l'os que aguanta, que suporta la dent, està acceptant bé el tractament, si s'ha de reconduir o no el tractament. Cada persona és un món, cada cos reacciona d'una manera diferent, i no podem contractar un alineador o contractar un servei de blanquejament per internet que ja no mira el que hi ha darrere, que és el cos humà, sinó que mira només les dents i la seva posició. Efectivament. Bueno, avui hem parlat sobre aquest Dia Mundial de la Salut Bucodental, que ha de ser cada dia, perquè la boca diu molt de nosaltres, així que esperem que amb aquests tips bàsics per gaudir d'una bona salut bucodental la gent hagi pres bona nota i que des de ben petits ja comencem a tenir cura de les nostres dents, perquè com dèiem abans, com les nostres no hi ha absolutament res. I si no, pregunteu-li a la gent que ha de portar pròtesi, que ha de portar boca sencera, etc. Doctora María José Guerrero, vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Gràcies per haver estat amb nosaltres i acabar bé el Dia Mundial de la Salut Bucodental. Bona tarda. Bona tarda, gràcies a vosaltres per convidar-me.